Aquest dimecres de Mireia Boia. Roses va ser un dels municipis de la comarca de l'Alt Empordà que a la vesprada del passat divendres van acollir les concentracions organitzades per Òmnium Cultural i l'Assemblea Nacional Catalana amb motiu dels 4 mesos d'empresonament de Jordi Cuixart i Jordi Sánchez. I és que el passat divendres es complien 123 dies de la decisió de la jutgessa de l'Audiència Nacional Carmen Lamela de decretar presó incondicional sense fiança pels presidents d'Òmnium i l'ANC acusats d'un delicte de sedició per les manifestacions del 20 de setembre durant els escorcolls que la Guàrdia Civil va dur a terme als departaments d'Economia, Afers Socials, Governació i Exteriors de la Generalitat de Catalunya. Desenes de persones es van reunir a la plaça de Catalunya de Roses la vesprada del divendres 16 de febrer per demanar i exigir la llibertat dels Jordis que es troben tancats a la presó de Soto del Real. L'alcaldessa de Roses va ser l'encarregada de llegir el manifest redactat conjuntament per les dues entitats sobiranistes titulat 4 mesos de fred en una concentració que va finalitzar amb la creació d'un llaç amb espelmes i amb el cant de l'estaca i els segadors. Manifestant-nos un cop més, ens expressem lliurement, políticament, i jo afegiria pacíficament. Manifestant-nos, fem política. Jordi Sánchez i Jordi Cuixart són a la presó per manifestar-se, per fer política, per les seves idees. Gràcies, companys, per ser-hi sempre, per recordar cada instant amb els vostres llaços grocs que hi ha gent a la presó. Jordi Sánchez i Jordi Cuixart mantenen la seva fortalesa per tots aquests petits gestos i per les grans mobilitzacions i pels milers de cartes enviades a la presó de Soto del Real. Recordem un cop més la veritat. Diem que tota aquesta persecució és injusta, basada en acusacions falses, amb mesures penals excessives, desproporcionades.